No, però em sentiu així o no? Toma. Sí? Doncs ara sí millor que? Bé, doncs, com anava dient, benvinguts, benvingudes, tarragonins, tarragonines, companys i companyes del Camp de Tarragona, d'aquest territori que no només és Tarragona ciutat, sinó que és tota aquesta vegueria, tot aquest camp, no? Doncs estem molt identificats amb aquesta topònima. Agrair-vos la vostra presència aquí. Per què estem aquí, no? Una miqueta. Estem aquí perquè Diputació de Tarragona, que és l'entitat a la qual està darrere vostra, no? Vosaltres esteu davant d'una representació també de ciutadans i ciutadanes, va dissenyar el que nosaltres creiem que és un passeig marítim, no un camí de ronda. Va dissenyar un passeig marítim de 5 metres d'amplada, el que és el perímetre de tot l'antic preventori dels Morrots de la Sabinosa. Un espai que porta des de finals dels 60, es va fer alguna coseta als començaments dels 70, tancat. I en aquest espai s'han pensat fer moltes coses, molts projectes, no? Des d'un parador nacional fins a un hotel de 5 estrelles. Recordeu-vos que el 2020 ja vam fer una primera cadena humana que vam perimetrar tot aquest espai. Vosaltres vau venir i allí reclamàvem que aquest projecte que hi havia llavors, que era un hotel de 5 estrelles, no es fes. Per què? Perquè nosaltres creiem que si és un espai públic, és un espai que no s'ha de privatitzar, i un hotel de 5 estrelles o un parador nacional és privatitzar, perquè només persones que tinguin un cert poder adquisitiu podran anar-hi. Doncs, si tots ens creiem que aquest espai és nostre, doncs l'hem de lluitar. La següent proposta que es va fer va ser fer un hub cultural, això Diputació de Tarragona. Hub cultural que passava més o menys una superfície construïda d'uns 6.000 metres quadrats, encara que només quedin parets, a 20.000, és a dir, triplicava l'espai construït. Això avui en dia es diu densificar, vol dir saturar, i nosaltres creiem que el que volem és esponjar. Volem relacionar-nos, socialitzar-nos en un espai que a més és nostre, o sigui, que no és privat, o sigui, és nostre. Llavors, per tant, recuperar-lo. Llavors, això ja en parlarem, però nosaltres volem això, recuperar tot aquell espai. Llavors, següent projecte que fa Diputació, perquè clar, Diputació ha de fer coses perquè vegi que és el propietari d'aquest espai, que s'està movent, no? Següent projecte que va fer és aquest. Ells diuen camí de ronda, però nosaltres creiem que és un passeig marítim. Un passeig marítim concebut com a segle XX, com els passejos que tenim a la Rabassada, que és un passeig dur, amb palmeres, no? Però en lloc d'haver-hi un passeig dur amb panot, doncs hi haurà sauló compactat i a més han tingut la idea de posar bicicletes. Nosaltres creiem que allà no és un lloc perquè circulin bicicletes als 700 metres, perquè les bicicletes ja tenim carrils bicicletes i ja hi haurà un projecte que anirà de Tarragona fins a Altafulla on hi ha les bicicletes. Nosaltres què volem allà? Doncs volem, en lloc de 5 metres d'amplades, volem un espai que tingui metre i mig, un camí, evidentment, pacificat. Ara sí, certament, és un camí d'obstacles passar de la Rabassada a Sabinosa, no? I sobretot amb gent que té problemes de mobilitat. Sembla una gincama, pugem, baixem, a més tenim una tanca oxidada que fa molts anys que estan allà. Llavors, evidentment, això s'ha d'arranjar i, evidentment, allà ens hem de relacionar. Però relacionar-nos, passar les bicicletes amunt i avall al nostre costat, doncs creiem que no. Nosaltres ens hem reunit amb Diputació, amb costes, amb gent, amb Ajuntament, i tots ens compren la idea, els agrada la idea. Però bé, ara el que demanem és que replantegin el projecte, que redueixin la superfície i que realment sigui un espai per caminar, per gaudir. El més mimètic, el més natural amb l'entorn, a la pedra calcària i després tots els ecosistemes que hi ha allà. Allà tenim el Limonium gibberti, l'ansopeguera, que és un endemisme que tenim aquí, s'ha de protegir. Que ja ho estan fent, si aneu des de la punta de la platja del Miracle fins a la Rabassada ja hi ha un camí. Evidentment, és un camí també sinuós i que no facilita la mobilitat. Però si allà ho està fent l'Ajuntament, aquí també es pot fer. És a dir, no volem un passeig marítim amb canals, amb bancs, artificialitzat, antropitzat, sinó que volem un camí natural. Jo crec que Diputació de Tarragona té l'oportunitat al preventori de la Sabinosa fer un referent de la recuperació, potencialització dels ecosistemes litorals, i allà sí podem fer moltes idees. Haurem d'encerclar els llocs
I les comunitats vegetals vulnerables? Sí, perquè si no, el que està demostrat és que si no encercles i poses pals i cirgues, la gent trepitja tot. I està clar que a tots els llocs està així, la gent, a poc, fent pedagogia, és respectuosa i cada cop té més consciència d'aquest espai. Per tant, no sé si us hem convençut o no, però aquesta és la nostra idea. Val? És a dir, no estem en contra de ningú, sinó sempre a favor d'assumar a la ciutadania, pacificar, esponjar, rentabilitzar, recuperar. Val? Molt bé, dit això, serà la paraula al Fermí Fernández, que ja tots el coneixeu, activista, artista, moltes coses, que sempre està oferint-se per ser el portaveu de llegir manifestos en totes les mobilitzacions que hi ha al territori. Val? I després agrairem a totes les entitats que donen suport, que s'han mobilitzat aquí. Val? Aquí també tenim partits polítics que també ens donen suport, estan aquí, però és que nosaltres ho hem comunicat a tots els partits polítics de representació municipal, a Diputació tots són benvinguts i volem que sigui una idea transversal, que no sigui només una idea de 4 celebrats ecologistes, sinó que sigui de ciutat i de regió metropolitana. Ok? Doncs vinga, agraït. I us passo el Fermí Fernández. Bé, intentarem anar una miqueta ràpid perquè si no quedareu fregits aquí amb el sol que cau i tampoc us desitjo això. Bé, el projecte impulsat per la Diputació de Tarragona, la subdelegació de Costes del Ministeri, el Miteco i l'Ajuntament de Tarragona és innecessari, contraproduent i caríssim. Us explico per què. Aquest projecte és innecessari. Que no ens enganyin amb les paraules, no és un camí de ronda. És un veritable passeig marítim de 5 metres d'amplada que converteix un lloc natural en una pista urbana. Però entre l'Herbassada i la Savinosa ja hi ha una pista, la que va per dins de la finca del Preventori. També hi ha un corriol, arran de mar per fora de la tanca, part del GR92 que recorre aquesta banda de la costa mediterrània. Aquest corriol pot ser, com a molt, objecte d'alguna intervenció que el faci més practicable en algun punt, però sempre seguint un principi d'intervenció mínima. Caminar per un paratge natural sobre un terreny irregular és una pràctica saludable per als nostres peus, la nostra esquena i fins i tot per la nostra ment. Fer una pista de gairebé 1 quilòmetre per sobre del roquissar és convertir-lo en un espai urbanitzat. La conservació del corriol és garantia del gaudi per a tothom d'un espai natural, ple de bellesa i font de salut. Del seu excepcional valor paisatgístic i natural, aquest tram de la costa hauria de gaudir de protecció com a espai d'interès natural, amb la platja llarga, el bosc de la Marquesa i la punta de la Mora fins a Tamarit, completant el cercle de l'Anella Verda i Blava de Tarragona. Aquest projecte també és contraproduent. I és contraproduent perquè substituir el corriol per una pista ampla no faria sinó estimular l'arribada massiva de vianants i ciclistes a la Savinosa. A partir de la Savinosa, les platges tarragonines comencen a perdre progressivament el caràcter urbà i mantenen algunes característiques semisalvatges. A la Savinosa conviuen tèxtils i naturistes. L'estiu del 2024 la Savinosa va ser triada per una tortuga marina per a fer-hi la seva posta. D'aquí uns anys, les femelles que hi van néixer i sobrevisquin també tornaran per a pondre-hi els ous. No podem perdre la tranquil·litat de la Savinosa, especialment quan arreu de la Mediterrània s'estan encenent tota mena de senyals d'alarma sobre els efectes perniciosos de la massificació turística. Per si això no fos prou, el recorregut previst de la pista comporta la destrucció d'espècies protegides, com ara el Limonium ghiberti, i preveu enterrar part del sorral proper a la reixa d'entrada, un hàbitat d'interès comunitari amb presència d'espècies vegetals de rereduna. Aquest projecte també és caríssim, i és caríssim perquè gastar més d'1 milió d'euros en un projecte innecessari i contraproduent. Per què això? Simplement
obrint la reixa d'entrada, els tarragonins tindríem accés a la pista ja existent a dins de la finca del preventori. Gaudiríem de l'ombra d'una pineda, a l'estiu zona de refugi climàtic, fresc i amb vistes al mar, amb cost pràcticament zero. Últim, però no menys important, només demanem que se'n retorni el que és nostre. Si els antics propietaris van cedir la finca a l'administració, va ser amb la condició expressa que l'espai tingués una utilitat pública. S'hi va fer un sanatori que va complir la seva funció social durant uns anys, però que ara en porta molts tancats. Cal un debat sobre quin destí reservem als edificis de l'antic preventori. Millor si és a través d'un procés participatiu, però en tot cas ha arribat el moment d'obrir pas a la finca fins on arriba el penya-segat i es reuneix amb el corriol. Diguem no a la construcció d'un passeig marítim entre les platges de la Rabassada i de la Sabinosa i demanem l'obertura del recinte del preventori perquè exigim que se'n retorni el que és nostre. Bé, només dir-vos que col·laboren en aquesta concentració la plataforma Patja Llarga, l'SOS Costa i Cap de Tarragona, el Club Català de Naturisme, el GATA, el grup d'amics de Toni Achón, Ecologistes en Acció, Greenpeace Tarragona, el GEPEC, Ecologistes de Catalunya, l'Associació Mediambiental La Sínia del Gaià, Fridays for Future i Good Karma Projects. Gràcies a tots. També la Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona, que aquí tenim el secretari, el José Martín Carrasco, que dirá unas palabretas. Hola, estaba buscando porque está por ahí atrás el presidente, pero no lo veo. Creo que sería él mejor que hablara que yo, porque para eso es el presidente, pero bueno, decir 4 palabras. Nosotros desde la Federación hemos dado soporte siempre a GATA, y hemos dado soporte a todo el movimiento ecologistas que nos han venido a pedir ayuda. Creemos firmemente que lo que van a hacer ahora es una aberración. O sea, no necesitamos tener una autopista para ir desde la Rebasada hasta la Sabinosa, y sí que podríamos ir con un camino decente. Hace un momento le decía a Luis que hacer un camino de 5 metros de esa carretera, me extrañará poco que dentro de poco pongan quinguetas para que la gente que pase por ahí tenga también su negocio, ¿vale? No queremos convertir un sitio que es natural, que se convierta en un negocio para unos cuantos, ¿vale? La gente que quiera andar, puede andar. No es un sitio para hacer bicicletas. De hecho, creo que poca gente lo va a usar para ir en bicicleta, a no ser que salga un momento de la carretera. Será un sitio que estás en la rebasada, te apetecerá ir andando hasta el otro lado, y lo que con tener un camino de 2 metros o de 1 metro ya es más que suficiente. Pero empezando por aquí, nos siguen también llegando problemas que nos piden ayuda a la Federación y le damos el apoyo, porque la FA siempre daremos apoyo junto con, como ha dicho también Luis, los partidos políticos. Nosotros le reclamamos también a ellos esta ayuda. Existe también ahora el hub de campo fútbol. O sea, no tenemos necesidad de tener un hub en un terreno que es bonito para que haya gente que quiera practicar el deporte. Habiendo un terreno deportivo, como lo han hecho aquí en Campo Claro, en la zona de Poniente, que se podría ampliar y tener más venta. No queremos que se destruyan sitios naturales para convertirlo en un negocio. Y bueno, de hecho esto ya no quiero nada más. Gracias. I sempre ens queixem que el jovent no és actiu, que no està mobilitzat, però sí que està mobilitzat. Ara us presentaré l'Anna Savall, que suposo que molts i moltes la coneixeu. Ha fet un vídeo increïble, amb una creativitat brutal, ha tingut una viralització fantàstica, i ara passarà una mica de vergonya perquè parlarà de la música. Vale? Anna! Hola, mira, bueno, puntualitzant no soneu fort, ho sento. Bueno, més que res dir-vos que moltes gràcies a tots per estar aquí, a cada
primera lluita que fem, jo la primera lluita en què vaig estar activa va ser la de Sant Simplici, que encara estic esperant que facin alguna cosa. Segons m'han dit, està en fase de restauració, no? de consolidació, diguéssim. Jo encara no hi veig res. Altres lluites, com deia ara, dic, me sona d'algú sí de la lluita dels mongons, no? A la plataforma Salvem els Mongons, que estem allí justament fent rutes també per visibilitzar doncs, tots aquests petits espais, una església romànica que està abandonada aquí mateix a Tarragona, i ara doncs, el cas del que és la Tabacalera, no? Ai, de la Tabacalera, bueno, un altre, la Tabacalera, del Preventori de la Sabinosa, no? I és que no paren de sortir doncs, aquests elements de Tarragona que estan justament vinculats amb la zona natural i que bàsicament no se fa cap intervenció perquè amb l'excusa de no sabem de qui és, no sabem res, ningú sap res, ningú té idees, sembla, i en canvi la població està molt abocada a aquests llocs perquè són espais que són nostres, que són els nostres espais on anem a pensar, on anem a córrer, on anem a caminar, on disfrutem, no? I que l'administració doncs, fa veure que no hi som. No? I realment sí que hi són, hi ha molta gent que se'ls estima i bueno, la meva feina, si se li pot dir feina, perquè jo tinc la meva feina a part, és justament doncs, intentar comunicar o transmetre aquesta passió per tant el que és l'església dels Mongons com és el Preventori de la Sabinosa, que bueno, si veus aquest vídeo ara serà un altre vídeo del valor d'aquest edifici que per mi té. I de totes aquestes construccions, ja dic, lligades al medi natural, que és molt important, que tenim a Tarragona i que ens hem de posar davant, que hem de lluitar per elles, que els hem de donar veu perquè són els nostres espais. I bueno, moltes gràcies a tots de veritat per estar aquí. Tant de bo estigueu la mateixa gent, tant aquí com a totes les altres lluites que anem fent per Tarragona. I bueno, això, moltes gràcies. També agrair que han vingut representants de la plataforma Tarragona Neta, que l'altre dia els hi van donar suport. Al final són moviments socials transversals, que no estan polititzats, jo crec que ens afecten a tots. Per tant, agrair-vos la seva presència, agrair també la presència de l'Andreu, de la plataforma No Camps de Futbol. Com sabeu vosaltres, doncs, hi ha una amenaça de construir nous camps de futbol al mig de l'Anella Verda, allà sota l'escola anglesa al Caillà. Agrair també la presència de regidors d'Esquerra, de regidor d'Iniciativa, perdó, de Comuns, perdona, va fallar la memòria. I a totes les entitats que heu vingut, també hi ha membres de la CUP aquí també, i companys i companyes de totes les entitats que abans hem citat. Els joves també, aquí està el GIO, de Fridays for Futures, no? Que cada divendres van agafar la iniciativa a tota Europa doncs, de fer manifestacions i de mobilitzar-se doncs, per al planeta. Per tant, costa molt que vosaltres un dissabte hagueu fet l'esforç de venir aquí amb la quantitat d'inputs, estímuls que tenim i coses que tenim, ostres, és d'agrair moltíssim. Val? Per tant, vosaltres sou la força, l'aplaudiment és per vosaltres que heu fet aquest esforç de venir i de compartir, a més, doncs, amb cares que fa temps que no ens veiem. Ens necessitem a tots i totes. Jo crec que sí que podem reclamar una Tarragona més naturalitzada, més verda, amb més refugis climàtics. Tenim el repte d'un pla general que tenim amenaces com el Mas d'en Sorder, la Budellera, les Cavades, el litoral, no? O sigui que tenim aquest repte del Preventori, que si féssim una enquesta segurament no ens posaríem tots d'acord aquí què volem fer amb el Preventori, perquè al final és de tots, no? Tenim també, vam aconseguir, gràcies a tots i totes, enderrocar el Mamotreto de la platja del Miracle. Jo crec que aquest nom ja quedarà per sempre a la nostra memòria. Ara, no? Un aplaudiment també per vosaltres. També val a dir que si els partits polítics no haguessin fet seu els nostres reclams, no s'hagués aconseguit res. Per tant, qui critica que els partits polítics no serveixen per res, doncs malament. És a dir, ens necessitem a tots. Hem de fer un binomi. Per tant, l'anterior govern va apostar també per incloure aquest projecte dintre del Next Generation i es va aconseguir. Aquest nou consistori ha sigut hereu de l'anterior Next Generation i ho està executant. Està fent el pla de prevenció de l'Anella Verda, està
cooperar amb Hortagran molts projectes. Per tant, nosaltres, societat civil, d'una manera positiva, creativa, doncs hem de generar debat, hem de generar opinió i hem de fer que tinguem una democràcia participativa, que puguem generar llocs de trobada on intercanviar, perquè fins ara l'administració pública ha fet i desfet com ha cregut oportú. O sigui, votar no és... O sigui, la democràcia no és votar un cop cada 4 anys, és implicar-nos amb les associacions de veïns, no? Aquí tenim líders veïnals, líders sindicals, també tenim companyes aquí també de la sanitat pública, que no hi ho hauria de dir, avui estem ja per aquí. Per tant, també a l'Amadeu i la Mireia de No Creuers aquí al Mediterrani, gent de Cambrils amb el tema dels ports, gent del Xapé, que acaba de venir el Xavi Jiménez, que en totes les amenaces que hi ha de molins de vents i plaques solars. Per tant, tenim molta feina i agrair-vos. Altres vegades hem fet cadenes humanes, hem encerclat el preventori. Avui el que hem fet és una concentració. Llavors no hem cregut oportú encerclar la Diputació, primer perquè perimetralment no podem, però no ens importaria tampoc, o sigui que ho deixo aquí a vosaltres, la vostra decisió, i si ho creieu oportú ho fem, i si no, doncs un aplaudiment, seguim, i jo crec que ho aconseguirem aquesta lluita i altres,